Bueno, bon dia a tothom. Com anem fatal de temps, molt malament, i també per deferència a vosaltres i als dos ponents següents, que si no ja fareu aquí el dinar més aviat al berenar, aniré el més ràpid possible i aniré al gra en els temes que penso que us poden ser més interessants. Bueno, primer jo sóc la Sílvia Quesada, sóc la cap de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Catalunya. Deu estar per aquí la meva placa, és igual. I jo us vinc a explicar una mica l'administració electrònica, quines són les obligacions d'administració electrònica, igual estan allà, que preveu la nova llei i específicament l'eina de sobre digital, que és la que ha estat dissenyada per la Junta Consultiva, juntament amb la direcció de la Direcció General de Contractació, per tal de donar cobertura a aquestes obligacions legals que preveu la normativa. L'ús de mitjans electrònics, me salto la directiva, només dir-vos, com que ja és evident, totes les modificacions de la norma provenen i tenen origen en obligacions establertes a la directiva i també, com no, l'obligació d'utilització dels mitjans electrònics. Ja entrant en el que és directament la llei de contractes, des del 9 de març, cal remarcar que és obligatòria no només la presentació, o sigui, les dues vessants importants de la tramitació del que afecta la contractació, és que és obligatori que les notificacions i comunicacions que s'efectuen dintre del procediment d'adjudicació del contracte es produeixin per mitjans electrònics i que la presentació d'ofertes també ha de poder efectuar-se per mitjans de procediments electrònics. Només la llei preveu algunes excepcions molt específiques relacionades sobretot amb que potser en el projecte o en la tramitació aquella s'estiguin demanant potser un tipus de plànols, algun tipus d'especificitat que impedeixi la tramitació electrònica, però per la resta la llei no diferencia. I tampoc diferencia entre tipus de procediment, el que vol dir que l'obligatorietat d'utilitzar els mitjans electrònics va des dels contractes menors fins als procediments oberts, qualsevol tipus de procediment i per qualsevol tipus de comunicació. La llei de contractes requereix una sèrie de requisits de seguretat i tècnics que els dic molt ràpid perquè només us poso en antecedents per després explicar-vos com es compleix això o com es dona compliment a les eines que tenim a la vostra disposició en la plataforma. Els requisits són que s'ha de protegir la integritat de les dades i la confidencialitat de les ofertes fins al moment de l'obertura, o sigui que aquestes no poden ser conegudes per l'òrgan de contractació ni per cap altre licitador, que la informació i les especificacions tècniques necessàries per la presentació electrònica de l'oferta, inclús el xifratge i la validació de la data, ha d'estar a disposició de totes les parts interessades, així per no ser discriminatoris, perquè no alterin els principis de la concurrència i algú pot estar beneficiat i algun altre discriminat, i ha de ser conformes amb estàndards oberts d'ús general i ampla implantació. I els programes específics i les aplicacions necessàries per la presentació electrònica d'ofertes o bé han de ser d'amplis ús, com dèiem abans, o s'ha de posar a disposició dels interessats per l'òrgan de contractació. En aquest cas, nosaltres el que hem fet és posar a disposició a la plataforma aquests mitjans per tal que es puguin utilitzar. I en quant a les aplicacions per fer les comunicacions i notificacions entre l'òrgan de contractació i les empreses, aquestes han de poder acreditar data i hora d'enviament i la integritat del contingut i la identitat del remitent. Aquesta part, la de comunicacions i notificacions, és una cosa que no és novedós, ja està dintre de la plataforma, ja està el servei d'Enotum, que compleix amb aquestes condicions. La llei de contractes també preveu, en quant a l'assignatura electrònica, preveu que hi hagi una ordre del Ministeri en què estableixi les condicions de seguretat, o sigui, quines assignatures electròniques són reconegudes. Dir-vos que en Catalunya ja tenim, des del decret llei 3/2016 de mesures d'eficiència, ja es va determinar, per tant nosaltres no hem d'esperar aquesta ordre perquè ja ho tenim establert, que serà admesa qualsevol assignatura electrònica avançada basada en un certificat qualificat o reconegut. Altres normes específiques que preveu la llei és la possibilitat d'un enviament d'ofertes per mitjans electrònics en dues fases. Això ja us explicaré una mica potser després amb l'eina, però bàsicament és una primera tramesa de l'empremta electrònica amb la posterior en 24 hores com a màxim de la tramesa
específica la de la documentació. Això està pensat en la llei, però els supòsits en què tothom estigui enviant, fent la tramesa a darrera hora, hi hagi en aquest moment una acumulació en els servidors i la tramesa no es pugui efectuar correctament. Per evitar això, és per el que es prové aquest enviament d'oferta en dues fases. Després us diré en l'eina sobre com es fa. I després també permet algo que jo crec que és bastant recomanable. Això és una cosa que, en tot cas, l'òrgan de contractació ha de decidir o no si ho posa en el plec, que és que l'empresa presenti, a banda de la presentació electrònica, en un suport físic electrònic, una còpia de tota l'oferta presentada. Precisar que ha de ser una còpia idèntica, perquè en matèria electrònica, només que facis un desar còmode, un guardar còmode aquell document, el document ja no és idèntic, encara que no hagis canviat res del document intern. Això s'ha de tenir molt en compte perquè per comprovar si el document és idèntic, el que s'ha de fer és verificar l'empremta digital del document. Per tant, això és important en els plecs. També és veritat que la guia de redacció que ja tenim la Junta, que ja hem fet en relació amb els oberts, que preveiem el model de clàusula que s'ha de posar quan es vol fer una licitació en electrònica, ja donem suggerències sobre aquest tipus d'advertiments que us estic fent ara per als que us podeu incorporar si voleu. Estic anant molt ràpida per qüestió de temps, però sempre estem a la vostra disposició per si voleu ens feu algun tipus de consulta a través del correu de la Junta i us el contestem quan vulgueu. Si voleu, després en torn de preguntes, si em voleu fer alguna pregunta o alguna cosa no ha estat entès, m'ho dieu. Això són normes específiques dels dispositius de recepció d'ofertes, que això seria el que afecta més específicament a sobre digital. És una mica repetitiu el que us he dit abans, ha de determinar hora i data, o sigui, per això ha d'estar connectat l'eina de recepció amb el registre electrònic de l'òrgan de contractació, perquè quedi un assentament registrat d'hora i data exacta. Que es pugui garantir també raonablement que ningú ha tingut accés a les dades i als documents transmesos abans de finalització del termini, o sigui, abans que s'hagi el procediment d'obertura, i que només les persones autoritzades puguin, en el moment de l'obertura, accedir a fixar i modificar les dates d'obertura, que això es pot fer abans que hi hagi el termini, i accedir exactament a la documentació el dia i data de l'obertura. Després també la llei exigeix que l'aplicació que estigui preparada per fer aquesta recepció d'ofertes pugui llançar alertes quan hi hagi o es puguin detectar infraccions o tentatives d'accés i no autoritzats a l'aplicació. I un cop que us he explicat, ja ho veieu, ho sento per la velocitat amb la que estic parlant, però un cop que us he explicat això és a grans trets el que diu la llei sobre la tramitació electrònica, quines eines tenim nosaltres per poder, nosaltres i a la vostra disposició, per poder donar cobertura a aquestes obligacions. Tenim dintre del que és la plataforma de contractes de la Generalitat una eina, el sobre digital 2.0, que és l'objecte d'aquesta sessió, per a la presentació i obertura d'ofertes electròniques quan aquestes són ensobrades, o sigui, el que serien procediments oberts, i que compleix tots els requeriments jurídics i tècnics que us he explicat ara que exigeix la llei. I també dir-vos que aquesta, l'eina de sobre digital, està a la plataforma que, com ja sabeu, està connectada també o està sindicada amb la plataforma de l'Estat a l'hora d'enviar dades d'una banda, o sigui, en doble direcció. I a banda d'aquesta eina, sobre digital, està també alguna eina que ja teniu ara, la plataforma, però que potser no és coneguda per tothom, que és l'eina d'ofertes telemàtiques. Eina que ara estem millorant també per millorar-la de cara també a la nova llei perquè sigui més utilitzable, perquè pensem que es pot utilitzar per la recepció de menors, per el procediment abreujat simplificat, o sigui, en aquells procediments en què no requereix una solució ensobrada, una oferta ensobrada. I per les notificacions electròniques, tal com us he dit abans, està en Enotum, que també està integrat dintre de la plataforma. I ja anant directament a el que és l'eina sobre digital.
Sobre l'eina sobre digital, abans de posar-la en producció, que per cert ara està en producció, està plenament operativa, dintre de la plataforma, vam fer un pilotatge per tal d'abans de posar-lo, de tirar-nos a la piscina i oferir-vos-les a tothom, vam fer un pilotatge amb determinades entitats. Vam intentar utilitzar un criteri d'entitats més grans, tipus Comissió Central de Subministraments, Diputació de Barcelona, o sigui, també alguna del món local, perquè això també és una cosa que us he de dir també en relació a el que s'ha parlat abans, i també fent una mica, imitant a l'Anna, fent una mica també d'autobombo, que penseu que quan nosaltres dissenyem i pensem en aplicacions informàtiques relacionades a la contractació, no estem pensant només en la Generalitat, sinó que també pensem, perquè nosaltres donem suport en aquestes, les eines de les aplicacions informàtiques estan pensades per ser utilitzades per qualsevol administració. Per tant, també pensem en les necessitats del món local i per això també tenim el GEC, que és un gestor d'expedients, que bàsicament és per als contractadors, però també hi ha el TEC, que està pensat per entitats petites, per ajuntaments, o sigui, i plataforma i sobre digital no està pensat per ser utilitzat només per la Generalitat, també està pensat per ser utilitzat per al món local i per qualsevol administració que vulgui fer-lo servir. Per això aquest pilotatge es va intentar que fos una mica heterogeni, en el sentit de, també és veritat que van ser les entitats que voluntàriament van voler participar. Es va fer entre el març i octubre del 2017 i eren expedients reals, o sigui, no eren proves en preproducció, sinó que van fer un pilotatge amb expedients reals i es van presentar fins a 51 ofertes electròniques. Potser jo destacaria, perquè va ser la més voluminosa, la que van fer a la Comissió Central de Subministraments, perquè era un acord marc que tenia com a 30 i pico lots, o sigui, era una licitació molt complexa, amb moltíssimes empreses, i les ofertes eren grans i complexes, i per a nosaltres allò era una prova de foc, perquè si funcionava amb allò que era una licitació molt complexa, doncs havia de funcionar també amb les més petites. I la veritat és que aquí van tenir bastant èxit, o sigui, de 28 empreses que es van presentar, 26, perquè és veritat, en el pilotatge els donaven l'opció a les empreses de presentar-lo o en paper o a mitjançant sobre. I en aquesta, per exemple, van ser 26 de 28, o sigui, un 93% de presentació, i la veritat és que el que ens van dir, o sigui, això és una de les conclusions del pilotatge, és que l'eina era molt fàcil d'utilitzar. De fet, nosaltres vam fer una formació per a empreses abans, perquè estàvem en fase de pilotatge, però inclús empreses que no havien rebut cap formació ni cap assistència van poder presentar oferta i van dir que l'eina era una eina intuïtiva i fàcil d'utilitzar, i el seu input era que els havia estalviat molts diners i que era molt més fàcil fer-ho que en paper, sobretot pels costos tant de temps com de fer fotocòpies, de compulses, de totes aquestes coses. Sí que ens va permetre detectar millores necessàries, tant en usabilitat de l'eina, o sigui, coses que s'havien de millorar, per exemple, en la gestió dels lots, en la navegació durant l'obertura pública vam veure que alguna cosa podíem millorar-la, i de fet ho hem millorat, i abans de la implantació general ara ja està efectuat, tot i que ara tornem a estar fent altres millores, però les que vam detectar durant la fase de pilotatge ja es van incorporar, ja s'han millorat abans d'oferir-lo de forma general. I també es va veure que perquè l'eina no tingués problemes de rendiment, també s'havia de separar potser la infraestructura tècnica que donava suport a la plataforma en si i a sobre. I això també ho vam fer, per evitar també que el rendiment de l'eina pogués produir problemes de rendiment. Les conclusions, tal com has dit, també una de les altres conclusions és que a nosaltres com a Junta, com a Secretaria de Junta, ens va permetre també determinar els problemes jurídics que es podrien plantejar a l'obertura d'un sobre, o la licitació amb sobre, i també ens va ajudar llavors a redactar la guia de plecs, posant les consideracions i aquells advertiments que consideren necessari perquè no hi haguessin problemes jurídics. I com us he dit ja, que la percepció de les empreses en general va ser molt positiva i que veien sobretot l'estalvi de temps i diners que li implicava.
El pla de desplegament, bueno, actualment totes les empreses, totes les entitats, perdó, que estaven en pilotatge l'han continuat fent servir. Inclús dintre dels centrals de compra tenim a banda de la comissió un del món local, que és el Consorci de Salut i Social de Catalunya, que no va ser pilotatge, però va fer alguna, ja, de fet ja ha fet alguna licitació perquè està en producció. I quan els òrgans de contractació, bueno, la Generalitat ja ha entrat, tots els centres de la Generalitat estan entrant a mesura que ho van demanant, i en quant a les entitats del món local i les universitats, dir-vos que en el vostre cas l'interlocutor és el Consorci AOC, però el Consorci AOC, de fet, ja us ha activat a tots els ens locals que tenen perfil allotjat a la plataforma de contractes de l'Estat, ja us ha activat sobre digital. Per tant, vosaltres no heu de fer res més que entrar, perquè vosaltres ja ho teniu activat en la plataforma. El pla de formació associat al desplegament està format sobretot, ja veureu, en materials d'autoaprenentatge. Aquests materials d'autoaprenentatge estan a la plataforma, o sigui, vosaltres ho veieu quan entreu amb el vostre perfil de plataforma. Està també basat, bueno, en materials d'autoaprenentatge que ja veureu que si entreu a la plataforma, que són molt, molt, molt amplis. Jo crec que, bueno, la gent que els ha consultat ens han dit que estan bé i que són molt útils i bastant, bastant amplis, perquè hi ha vídeos explicatius, a més vídeos, en què no cal que te vegis tot el vídeo, sinó que estan, hi ha un índex i pots anar a les parts concretes que vulguis. Hi ha vídeos per la part d'obertura, per la part de preparació de sobres, o sigui, estan classificats, jo crec que és bastant, bastant útils. A part d'això, també hi ha uns exercicis publicats a la web de la Junta, que són els exercicis que fem servir nosaltres amb els tallers que fem amb els òrgans de contractació que ens demana, perquè tant l'òrgan de contractació que vulgui els pot fer servir. I podeu entrar també, si no us atreviu, i ho entenc també que és normal, abans de fer una licitació en real, podeu fer dintre de l'entorn de proves a preproducció, que també es pot accedir, podeu fer una licitació de prova des del principi fins al final. I jo crec que això és un exercici bastant aconsellable i que, bueno, jo crec que us pot donar més seguretat abans de fer una licitació. Per fer la formació a empreses, les empreses també tenen aquest material d'autoaprenentatge, que en aquest cas està a la web de la Junta, tenen vídeos preparats específicament per ells. A banda que nosaltres, la Junta, també, bueno, hem fet, també intentat fer a través d'associacions d'empresaris, intentem també explicar l'eina i sobretot que ells facin, ara estem en la fase d'aconseguir que ells formar gent específica d'ells perquè ells també facin aquestes associacions d'empresaris, bueno, facin també d'intermediaris i formin empreses o també puguin rebre dubtes que puguin tenir l'empresa sobre l'ús de l'eina. I també tenen ells una licitació de prova, si volen provar abans de presentar-se una oferta, fer una presentació de prova dintre de la plataforma. Ja entrant dins de l'eina. L'eina està estructurada en tres grans blocs. Per una banda, la configuració de sobres, que és responsabilitat del back office, responsabilitat de l'òrgan de contractació. La següent, que és de l'empresa, que és la part on l'empresa prepara i presenta l'oferta. I per últim, l'última fase, la que torna a ser responsabilitat de l'òrgan de contractació, que és l'obertura de sobres. Anant a la primera, què és el que s'ha de fer per la configuració de sobres? Per la configuració de sobres, quan una licitació tu marques que aquella licitació dintre de la plataforma que la vols fer amb sobre digital, el que et permet és que t'obre un espai en el que s'ha de definir el nombre de sobres i dels documents que ha de contenir cadascun dels sobres. O sigui, és algo que, a més, bueno, permet la configuració, un sobre únic, dos sobres, tres sobres. Jo crec que és algo que pot ajudar molt a evitar les errades també després a les empreses, perquè tenen molt visual en cada sobre què és el que ells han de presentar i no han de mirar-se al plec, perquè si vosaltres ho configureu bé, doncs serà ells el que han de presentar. Han de definir les persones que han de participar en l'obertura de sobres i una figura que se li diu els custodis, que després us explico una mica què és, que han de ser, consideren que han de ser un mínim de dos, que són els que han de posar una paraula clau que ha de determinar la possibilitat d'obertura de la oferta. Després també s'ha de configurar en aquest moment els membres de la mesa o persones de l'òrgan de contractació, així com el quòrum que s'ha necessitarà necessari per constituir aquesta mesa.
s'ha de definir les dates d'obertura del sobre, evidentment, o sigui, fins a aquella data no es deixarà obrir, o també hi permet l'obertura concatenada, o sigui, si hi ha diferents sobres, doncs quants dies després de l'obertura del primer es podrà obrir el següent. I advertir, bueno, un cop publicada la licitació, es poden modificar dades de configuració, però advertir que si és una dada que ha estat visible a plataforma perquè s'ha publicat, caldrà fer-ho via esmena, evidentment, com qualsevol cosa que s'ha publicat a plataforma. I després la segona part que és la part de l'empresa, que és el que ha de fer l'empresa. L'empresa, quan veu hi ha una licitació, un anunci de licitació en què es presenta per sobre, s'ha d'inscriure a la licitació i sobretot designar persones de contacte. Les persones de contacte que són les que s'activa, un cop activada l'oferta, rebran una URL específica que envia el sistema directament, automàticament, que això el fa que estiguin subscrites a un espai virtual de licitació. En aquell espai virtual de licitació en el qual només tenen accessos ells, a l'empresa i amb aquests representants, per això és important dir-los a les empreses que les persones de contacte que designin doncs no siguin només una, siguin diverses, o sigui que no sigui una persona que potser després ja no estigui a l'empresa i el que rebrà la URL és aquella persona, o sigui que és important que tinguin en compte qui posen de contacte. Llavors, en aquest espai de virtual, l'empresa va preparant l'oferta. La va preparant perquè no ha de ser en un únic moment, la pot preparar en dies successius. A més, és que ell pot pujar, avui pujo un document a la mesura que el tinc i demà tinc un altre i el penjo demà. I l'oferta es va guardant allà. I de moment, o sigui, està en el seu sistema, està en aquest espai virtual, no, ni l'ha presentat ni és accessible per ningú, ni per, bueno, ni per a l'òrgan de contractació ni per ningú. És un espai virtual en el que només ell té accés. L'empresa ha de xifrar els documents en el seu navegador, això és una cosa que es fa internament dintre del seu PC, i ha de posar a partir d'una paraula clau que ell ha d'introduir i els adjunta en el seu espai virtual. Aquesta paraula clau sí que és veritat que és un element perillós dintre del sistema perquè és molt important que ells la conservin. Si aquesta paraula clau és la perden, no es pot accedir a l'oferta. Ahir mateix van tenir un cas, el primer, en què una empresa ha perdut la paraula clau. El que estem dient és, tot i que jo no donaria massa publicitat d'això perquè ells no ho facin, però bueno, el que estem dient és que si tenen una còpia electrònica en aquesta que us he dit que és aconsellable que es demani en un format electrònic, i és una còpia idèntica, insisteixo, perquè si no, si els hashos, no, o sigui, si l'empremta digital no coincideix exactament, no serviria perquè el sistema ho comprova. Però si és exactament la mateixa, se'ls pot demanar que aquesta l'entreguin i obrir aquesta. Però clar, ha de ser una cosa molt excepcional. Se'ls ha de remarcar molt, i això també tant a les empreses, si teniu contacte amb elles com en els plecs, se'ls ha de conscienciar de la importància de no perdre aquesta paraula clau. I com us deia abans, l'eina disposa la possibilitat aquesta de enviar les empremtes digitals dels documents. Igual que passa amb la paraula clau, el document té una empremta digital. Per evitar que puguin haver, això en l'últim moment, l'últim dia que tothom està presentant l'oferta, com ja sabeu que és habitual que passi, l'eina permet que s'enviï només el que és l'empremta. Hi ha un botó en què es poden enviar l'oferta, el que és el resum de l'oferta PDF en el que consta l'empremta de tots els documents que s'ha adjuntat. Això sí que és una cosa que vull redalcar. Aquests 24 hores no són uns dies 24 hores més que se'ls doni d'un dia més afegit per presentar oferta, no. Perquè ells han tingut que penjar en el seu espai virtual els documents. Una altra cosa és l'enviament, el que es pot fer en els 24 hores. No sé si es veu la diferència. Que vull dir, si ells aquests documents no els han penjat durant aquestes 24 hores en el seu espai virtual, no, quan enviïn faltarà el document que no hagin penjat. No sé si m'explico. Igual que si han fet alguna modificació, el sistema el rebutjarà perquè detectarà que s'ha fet un canvi. Vull dir, és important que això ho tingueu en compte, allò de les 24 hores. Aquestes són 24 hores només per donar el botó d'enviar. Però en realitat l'oferta ja està presentada perquè ells han tingut que presentar
el document aquest, un cop que ells tanquen l'oferta, diu ja ho he enviat tot i això el tancament de l'oferta l'han de fer durant el termini, ells poden generar un document resum en format PDF que conté l'índex de tots els documents i els hashos, les empremtes digitals. Aquest, el que és l'embolcall aquest de l'oferta, que és el que signen ells, això també, a veure, avança, simplifica la presentació de l'oferta perquè en realitat amb dues signatures tenen prou. Han de signar el 10, perquè el 10 ho diu la llei de contractes, que el 10 ha d'estar signat, però la resta de documents no cal, perquè signant el que és l'empremta se suposa que està signat tota la resta de documents que ells presentin. I a més aquesta assignatura es realitza fora del sistema, o sigui, la presentació per l'empresa això també l'agilitza perquè la pot estar preparant un administratiu des de l'empresa, si el gerent que està designant el document està en una altra ciutat o un altre país, és igual, li poden enviar per correu aquest format, aquest resum, ho signa en PDF des del seu ordinador, rebut, el torna, i llavors ells encarreguen el sistema i el presenten, vull dir que no cal la presència física de la persona allà. Un cop que s'ha presentat aquesta oferta i s'ha tancat i s'ha enviat, els documents i el resum de l'oferta queden xifrats amb aquesta paraula clau que s'han fet a més, a la caixa forta, que és una caixa, bueno, dient caixa forta, en realitat és un espai al qual nosaltres, ningú pot tenir accés. I a més, dintre, l'oferta està encara xifrada, per tant, no, tampoc és llegible. L'òrgan, el que sí que rebrà, bueno, perdó, l'empresa, el que sí que rebrà és una recepció de justificant de presentació amb un apunt de registre, com igual que si l'hagués presentat en el registre presencial qualsevol. I un cop, bueno, s'han presentat totes les ofertes, ha acabat el termini de presentació de sol·licituds. Bueno, ara es demana 24 hores. Alguns ha demanat que no sigui necessari, se demana que passin 24 hores per aquestes 24 hores que donen per l'enviament de documents, però algun òrgan s'ha demanat en alguna tramitació d'urgències, això és una de les coses que estem canviant, que l'òrgan pugui decidir no esperar 24 hores, si ja se sap, perquè això se sap, perquè es veuen els resums que t'han enviat, si estan tots els documents o només l'empremta. Per tant, veus que tothom ha enviat els documents i no només l'empremta, no falta esperar les 24 hores perquè la mesa en una situació de que et corre pressa i tens pocs dies, puguis avançar l'obertura. Pues en aquest, un cop les empreses un cop ha passat aquestes 24 hores, s'ha de demanar a les empreses ara sí ja que ells donin la clau, que presentin la clau, per tal de poder anar desxifrant les ofertes. Però se desxifren dintre d'aquesta caixa forta, vull dir, se van desxifrant dintre de la caixa forta, però tampoc es té accés fins a la data d'obertura. Llavors, el dia de la data d'obertura és quan s'apliquen les credencials per part dels custodis definits que permet l'obertura de sobres. Llavors, s'accedeix al contingut ja en un acte d'obertura, que les actes d'obertura a les que hem assistit ara en el període de pilotatge sol ser així, o sigui, amb la mesa aquí i amb una pantalla, les empreses que volen poden venir físicament. A veure, la idea fins ara ha estat així, però res impedeix, bueno, el normal seria en el futur que fos amb screening. O sigui que no fes falta retransmissió amb screening de la pròpia obertura per no necessitar la presència física de l'empresa. En el pilotatge el que hem fet és, bueno, donar la possibilitat de que l'empresa si venien, i algunes, bueno, per exemple, el de mobiliari, van venir bastantes empreses. Fent una, així en pantalla, una sala, i retransmetent l'obertura de documents perquè veiessin el que s'estava obrint, així, d'aquesta manera. Llavors, s'accés al contingut de les ofertes i se descarrega els fitxers per incorporar-los a l'expedient. I això és una cosa que també us he de dir que és important. L'eina sobre digital no és un repositori de documentació. El que vol dir que un cop que s'obre les ofertes, ara actualment us les hauríeu de guardar en el vostre gestor d'expedients concrets. La idea és que estem fent un evolutiu perquè, bueno, en pocs mesos el que es faci és que un cop s'obri automàticament se vagin als gestors documental, el GEC, el TEC o els que tingui l'òrgan que sigui, però que sigui un procés automàtic, perquè el sobre, com es dic, és una eina d'obertura, però no de gestió d'expedients i no és un repositori documental, sinó al final acabaria, bueno, per tanta,
tanta documentació seria inadmissible. A banda que vosaltres, jo crec que aquesta documentació el que necessiteu és en la gestió d'expedients. Ara us donarà, bueno, us haureu de descarregar i copiar en el gestor. La idea és que sigui automàtic aquest procés. I les sol·licituds que puguin haver d'esmenes, aclariments o documentació acreditativa que es puguin demanar, es podrà demanar des de la mateixa eina, té una eina de comunicació amb el licitador en què se'ls pot demanar a través de la mateixa eina aquesta petició de documentació acreditativa o d'esmenes o aclariments. Bueno, després, evidentment, la mesa pot rebutjar ofertes, el que implica que no s'obriran, i pot també permet que la mateixa eina s'incorpori les actes de la mesa. I també permet, per si és necessari en algun moment, per algun recurs o per alguna història, la generació d'informe tècnic de traces, tant de la presentació de traces electròniques, vull dir, tant de la presentació de l'oferta com de l'obertura de sobres. O sigui, penseu que les eines de la tramitació electrònica, la llei, la directiva, la vincula amb la transparència, amb bueno, contractació, bueno, la integritat. Per què? Perquè de tot queda traça i és fàcilment constatable si s'ha fet bé, s'ha fet no bé, o sigui... Bueno, com deia aquí, és repetitiu, a partir de l'obertura s'han de descarregar les ofertes als gestors documentals. I les principals característiques de seguretat de l'eina és la identitat, basada en el sistema de signatura electrònica, la integritat, que és la integritat de la signatura del resum de l'oferta que conté els resums criptogràfics que conformen l'oferta, la confidencialitat que s'assegura amb aquesta clau del licitador que només ell la té, l'administració no té mai la clau, mai, només tenim l'empremta digital de la clau que ens permet identificar-la, però no tenim mai la clau. El licitador custodia la clau per desxifrar, aquesta és una altra cosa, i que quan arriba la data d'obertura, els gestors públics, o sigui, sense posar les credencials d'aquella mesa tal com s'ha configurat, és impossible accedir a les proposicions. Després està connectat, evidentment, al registre d'entrada i sortida. Després està la hi ha la possibilitat de detecció d'accessos indeguts. O sigui, aquesta caixa forta és auditada de forma constant i té un sistema d'alertes automàtiques que detecta si hi ha hagut un intent d'intromissió en aquesta caixa i d'intent d'accés il·legítim o il·lícit a les dades de l'oferta abans d'hora. I també tenim el sistema, també un sistema de sonda de disponibilitat que ens permet a nosaltres detectar si hi ha el risc de que hi hagi un tall de servei que pugui comprometre el funcionament de la feina, ens genera una alerta que permet als tècnics intentar donar solució ràpidament. Bueno, aspectes a destacar, que és una solució totalment web, i quan ser totalment web és de fàcil ús i bastant intuïtiva. El que només, o sigui, per l'empresa només requereix un certificat digital per la signatura del resum, la garantia de confidencialitat que queda en mans de les empreses i que redueix molt la criticitat del moment de la presentació de l'oferta, perquè els documents es puguin anar preparant i enviant no en un sol moment, sinó durant el temps, i que la presentació de l'oferta consisteix simplement en l'enviament del PDF signat, el resum de l'oferta. I com a materials, aquí ja acabo, el canal de suport a les empreses usuàries, que en el cas de l'administració local és el canal del suport del Consorci AO, que està aquí, bueno, la presentació la tindreu, per tant, això a més ja suposo que ja coneixeu el canal de l'AOC. I els materials estan, bueno, a banda de la guia de ples que us he comentat, aquí estan les URLs a totes les pàgines on està tota la informació, els materials de formació, els exercicis de prova, els exercicis pràctics, perdó, a l'entorn de proves, en el que aquí heu de cedir amb el vostre certificat digital normal. I per a empreses també, aquí està l'enllaç on tenen tota la informació. I com a requisits, bueno, que sapigueu, només cal tenir un usuari de plataforma, no hi ha més, un usuari de registre, en el cas de la Generalitat Cercat, en el cas vostre, un registre integrat amb el MUCS del Consorci AOC, com suposo que teniu la majoria, i després, bueno, ja ho veieu, els requisits mínims d'internet, maquinari i sistema operatiu, que són bastant usuals, no són grans
grans requisits, però bueno, els teniu aquí perquè ho comproveu en el vostre cas. I les empreses no es necessiten més que un navegador. L'única cosa a fer referència, perquè és una cosa curiosa, Internet Explorer no serveix, però Internet Explorer no serveix per un error que ells tenen reconegut i que estan en vies de solució ja, perquè no permet fer xifrat, o sigui, no permet fer, com jo he dit abans, el xifrat de l'oferta es fa en el navegador propi, es pot fer servir Google Chrome, Mozilla, bueno, Opera, qualsevol altre, però Microsoft està arreglant-ho perquè, evidentment, això no només afecta això, sinó que li afecta altres coses perquè no permet el xifrat de l'assignatura. Un antivirus actualitzat, que això és una cosa que no us he dit i és molt, molt, molt important. Un altre element crític que pot ser per la presentació de l'oferta, un dels que hem detectat, és que abans de presentar l'oferta s'ha de passar un antivirus a l'oferta per part de l'empresa. Això s'ha de recomanar i matxacar molt, perquè això sí que és de gairebé impossible solució. Si l'oferta té virus, no se podrà obrir. Impossible. Perquè el sistema, per protecció, no el permet obrir si té virus. Per tant, és important que l'empresa estigui molt conscienciada que ha de tenir un antivirus actualitzat i ha de passar l'antivirus a l'oferta abans d'enviar-lo, si té dubtes. Com a eina de signatura està les habituals, Adobe, Afirma, i signatura electrònica avançada, com us he dit abans, que són de les més habituals. Està el DNI, Camer Firma, Firma Professional, la del Consorci AOC, o sigui, són de les més conegudes, gairebé totes funcionen. I per part meva ja està. Si teniu alguna pregunta... Gràcies. Jo tinc un parell de dubtes. Un en relació al suport físic, que l'oferta pot presentar, bueno, hem comentat que es podia presentar en suport físic, sí. Però llavors em planteja el dubte que si és un PEN, per exemple, com es garantirà que no s'accedeix a aquella oferta abans de la data d'obertura? No, és que, a veure, el PEN només... vols dir el... Còpia de seguretat. Com a còpia, sí. Sí, això tens raó, la veritat. Jo crec que potser només se li hauria de demanar, en cas de dubte, en el cas que hi hagi problemes, no? El cas que us he dit, ha perdut la clau. Pues en aquest cas, dir-li, jo els recomanaria que ells se fessin aquesta còpia, que insisteixo, la còpia ha de ser no un desacomo, sinó arrossegar i la mateixa, copiar-la en el PEN perquè sigui exactament la mateixa amb el mateix hash, i que se la guardin ells, potser, i que llavors en el cas que hi hagi un problema te la puguin presentar. El sistema comprovi que realment és la mateixa, que això el vostre tècnic ho pot comprovar fàcilment perquè és fàcil comprovable, ja us verifiquin, és exactament la mateixa, es pot obrir. Això també és veritat que és un tema que ha de verificar l'òrgan, que això també ho us he dit. A veure, l'eina no està pensada com per substituir a la mesa, en el sentit que, per exemple, quan la mesa, l'empresa, estigui preparant l'oferta i vosaltres hagueu identificat que hi ha uns documents que són obligatoris, l'empresa podrà posar-los o no. Li farà un avís. Sàpigues que no has posat aquest document, que l'òrgan ha dit que és obligatori. Ara li deixarà presentar l'oferta. Per què? Perquè en el món paper també passa. O sigui, hi ha moltes vegades que les empreses presenten coses que, bueno, per la raó que sigui, això pensem que és potestat de la mesa decidir en aquell cas concret d'admetre-ho o no. I per això hem configurat l'eina per no substituir a la mesa, sí que li dona guies perquè l'ajuda, perquè li dona avisos, però no l'impedeix. I en aquest cas que dius, doncs, sí, la veritat és que tens tota la raó, no havia pensat, potser és més recomanable dir-los que se la quedin i que només te'l demanin en el cas que hi hagi un problema, te'l donin en el cas que hi hagi un problema. Perquè en relació que, per exemple, no et facin arribar la paraula clau en el moment de l'obertura, clar, què s'entendrà? Que és la mesa que l'exclou o que ella retira l'oferta? Perquè jurídicament els efectes poden ser diferents. Si no te dona la paraula clau. Sí, o si la perd, o si te la dona errònia perquè es pensa que és una altra, se l'ha apuntat malament i tu no pots accedir a aquella oferta. Què hem d'entendre? Que nosaltres l'excloem aquella oferta o que ells es la retiren? No, jo crec que serà un supòsit d'exclusió.
A veure, això s'ha de, si mires la guia de que vam fer per la guia d'Obert, en el que vam redactar clàusules per al procediment, allà s'especifica molt. És un requisit tècnic, igual que ara, doncs, quan ho presenten en paper, saben que ho han de presentar en un registre i que bueno, han d'anar a l'horari de registre, i com a molt s'han d'anar a correus, però si han tancat doncs ja no podran fer-ho, doncs és una mica el mateix. Però això ho han de canviar al ment. Abans en el món físic teníem uns problemes, ara en el món digital tindrem uns altres que bueno, ens hem d'acostumar que tindrem. Jo crec que és un supòsit d'exclusió perquè no han complert un dels requisits. D'acord, i per últim ja, és diferent, suposo que és un tema que esteu treballant, m'ha semblat entendre, diferent de quan hi ha mesa, de quan no hi ha, o sigui, per exemple, en els supersimplificats aquests que no hi haurà... No, això no aniria per sobre, això aniria per l'oferta telemàtica, però ja, això ja està, això ja existeix. Això ja funciona. Això ja funciona, de fet l'oferta telemàtica funciona de fa anys ja, el que passa és que potser no és tan utilitzada. El que estem millorant en l'oferta telemàtica... És que, per exemple, l'oferta telemàtica el que fa és que t'obre l'òrgan de contractació, envia, bueno, ja s'obre un espai restringit, diguem-ne, per només veu l'òrgan, l'empresa a la que tu li convides a que presenti oferta. Però clar, això per un menor és fàcil. Per un procediment obert simplificat, en què hi ha també un termini, estem ara fent modificacions perquè permeti configurar que fins a una determinada data tu no puguis accedir a les ofertes. Això és el que estem fent ara. O sigui que des de la plataforma, quan nosaltres seleccionem el tipus, quan omplim les dades i seleccionem, allà ja podrem seleccionar si és telemàtic o sobre sí, digital. Sí, sí, sí. Bueno, ja pots fer-lo. Sí. D'acord. I també en telemàtica estem afegint també aquesta eina de comunicació que diem que té sobre per poder demanar aclariments o documentació o el que sigui, també l'afegirem en telemàtica perquè també es pugui utilitzar directament des d'allà. Perfecte, gràcies. Perdona. La meva pregunta és sobre el registre d'entrada de les ofertes. Vosaltres teniu un registre que has dit que es diu Cercat. Sí, però això és Generalitat, sí. Ah, i com es fa la vinculació del vostre registre amb No, és que no, vosaltres no teniu que... No se registra en el nostre registre, es registra en el vostre, en el de l'òrgan. I com es fa això? Bueno, quan us ha donat d'alta... Això és una pregunta que és més per al consorci o que és el que gestiona. Vosaltres deu tenir un registre que passi pel MUCS, que el MUCS és com a l'eina de comunicació que utilitza el consorci AOC, i qualsevol que passi pel MUCS és compatible amb l'eina sobre digital. Per tant, no se'ns registra a nosaltres, se'ns registra amb el vostre registre. Sempre i quan sigui un registre que vagi per MUCS... Se registra en el vostre registre. És automàtic? O sigui, sí. Nosaltres hem de posar-ho nosaltres de coneixement no heu de fer al registre? Res. Vosaltres no heu de fer res. Si us han donat d'alta sobres perquè teniu un registre... És que, a veure, vosaltres rebeu ara factures electròniques, no? Sí. Pues tens segur registre MUCS. Però ja estem donats d'alta ja automàticament o ho hem d'activar? Sí, tu tranquil·la, no has de fer res, segur. Si estàs rebent factures electròniques, sí. Tens registre MUCS, si no, no podries. Vale, gràcies. I una altra pregunta ràpida. El tema de l'obertura de les ofertes amb la mesa, has dit que ens podíem reunir en una sala com aquesta, però és possible que cada membre estigui al seu, a la seva taula, on sigui, i es connecti en el moment i s'obrin d'aquesta manera per evitar no, doncs, la convocatòria, que es reuneixin tots els membres, no, que és una mica el que s'intenta evitar amb aquesta eina, no? També? Depèn del procediment. En obert jo no ho veig fàcil, això. Perquè, clar, el normal és que han de prendre decisions simultànies.